Doncs evidentment d'una manera molt diferent, no? L'any passat ho vivia a peu de pista, aquest any a través de la grada i bueno, una mica després de la reformulació de les categories que hi ha hagut aquest any aquí a Catalunya, doncs m'interessava també veure una mica els resultats a nivell de campionats comarcals, que és allà on es veu realment el treball fet a cada delegació, a cada territori, i bueno, penso que pel futbol sala femení català és molt bo i evidentment doncs, després també en repercuteix en nosaltres a nivell nacional. Sí, jo crec que és un fet positiu, el que passa que bueno, necessitem temps també per anar-nos adaptant a les noves categories. Penso que necessitem un canvi així perquè cada vegada hi ha més noies que practiquen el futbol sala i evidentment doncs, això ens ha d'afavorir. I bueno, el fet de que hi hagi moltes més llicències també fa que el nostre nivell pugui augmentar i evidentment doncs, això pugui tenir un reflex a nivell de seleccions catalanes i a nivell també doncs, després a nivell nacional. Penso que és algo que feia temps que es venia demanant, penso que s'ha fet el pas aquest any, que els resultats potser no es veuran ara a curt termini, sinó que és un objectiu més a llarg termini, però penso que ha de ser positiu pel nostre futbol sala. Jo penso que el futur és molt bo, que el futbol sala femení català disposa de grans jugadores. Aquests campionats doncs, ens serveixen doncs, per promocionar aquestes jugadores, però no només a nivell de jugadores, sinó que també a nivell de tècnics. Necessitem que els tècnics també es promocionin, també hi hagin cada vegada més tècnics titulats, tècnics amb vocació, i evidentment també el col·lectiu arbitral. No? Pensem que el futbol sala i també el femení ha de créixer en tots els aspectes. Penso que els comarcals és un gran escenari, però evidentment jo penso que el nivell ha augmentat moltíssim. L'any passat es van guanyar en dues categories de seleccions territorials i això ens ha d'esperonar que el futbol sala femení doncs, encara pugui millorar. Bueno, sembla mentida, però penso que cada any s'augmenta i penso que cada any augmentem les aspiracions que tenim. Crec que el que he pogut veure fins ara és espectacular, l'ambient que es veu aquí, les grades plenes, el pavelló arrebossat, totes les pistes plenes de gent, i penso que això ha de ser molt bo, no només a nivell femení, sinó ja et dic, a nivell del futbol sala català. Penso que és un gran acte de promoció, penso que és una festa, igual que la festa del futbol català, que es fa el mes de juny, i que, bueno, que a partir d'aquí nosaltres és on veiem, a nivell de seleccionadors, doncs podem veure una mica la transferència del treball dels clubs a les seleccions territorials i després a les seleccions nacionals.